Ei, Narcís, bona Pasqua, com estàs? Bona Pasqua, Jordi. Aquí estem, una altra vegada Escolta, connectats. sí, estem parlant, bueno, ja parlem tu i jo molt sempre, però més que mai, eh? I tant. Escolta'm una cosa, em preocupa una mica el tema del bon dia de dimarts. Ens haurem de gravar, no sé ben bé com fer-ho. Ara ja ens agafa una mica cansats, no? Que portem una setmana també preparant, somiant el futur i no sé com hem de fer. Una setmana estranya, eh? La No sé si primera podem cosa, compartir idees. Compartim algunes idees per fer el bon dia, què et sembla? perfecte. Jo crec que la primera cosa és parlar de la Pasqua. I crec que ens ve molt bé, perquè Pasqua ens parla de novetat i de vida. I justament estava pensant que en l'escola hi ha molta novetat i també hi ha molta vida, perquè estem inventant una cosa que era impensable fa unes setmanes, que és una nova manera de fer escola i d'acompanyar-nos mútuament. I aquí hi ha grans herois en aquesta nova etapa de la nostra societat. Jo, sense haver parlat amb tu, pensava el mateix. Jo fa molts dies que el que em ve molt al cap és la idea de la heroïcitat de pares i de mares que estan cada dia a casa seva acompanyant els seus fills i filles, de tot l'equip docent i no docent, amb la feinada que estan fent per reinventar-se i treballar virtualment en equip, connectar-se amb les famílies, entre ells. No sé, vull dir, I, cuidado que no ens trepitgem, saps el que vull dir? sí, I després hem de parlar dels nens i nenes també, perquè també hauríem de dirigir-nos amb ells, no? i tant. I com que Pasqua precisament és victòria del bé sobre el mal, de la llum sobre la foscor, de, de la vida sobre la mort, jo crec que en aquest moment social que ens toca viure, parlar de superació i parlar de que, malgrat les dificultats, ens estem resituant i estem fent el millor i traient el millor de nosaltres, jo crec que és una cosa bona i necessària. Mira, aquests dies els hi preguntava als alumnes quina era la seva experiència de confinament. Era molt interessant veure com ells d'aquesta situació també estan aprenent i estan buscant i cercant allò que hi ha de bo en aquesta nova situació. I estan descobrint valors que potser abans ni se n'adonaven que hi eren. Valors familiars, valors de trobar-se amb ells mateixos, valors de saber superar-se, els valors de certs hobbies que potser havien deixat una mica de banda. I també penso que dos cosetes més que els hauríem de dir segur. És a dir, la primera, pensant en els més petitons. Tu saps que jo tinc 3 nens a casa i tinc un festival permanent i m'és molt fàcil empatitzar amb les famílies. Són temps complexos i no és senzill, però és màgic veure com la gent se'n surt. I després també haurem de parlar sobretot del tema dels alumnes de batxillerat, especialment els de segon. Els hi venen les pau, estan preocupats, estan estudiant fora, els profes estan fent connexions amb ells. Ens en sortirem segur, però també m'agradaria que ens en recordéssim d'ells amb el bon dia. No sé si hi ha alguna cosa més que se t'ocorri Sí, que podem explicar. el que acabes de dir, també posar en valor el tema de les famílies, l'esforç que estan fent. Jo crec que és mm, impressionant i emocionant veure com les famílies s'han posat al costat dels nanos i com també ens fan costat a nosaltres com a escola. T'he de dir que és de les coses més emocionants. És a dir, veure com la Mm. comunitat educativa està unida, com tenim famílies que ens diuen clarament que se'n sortiran, que tot i la preocupació, que sumen el consell escolar, l'AMPA, com sempre, brutal. Penso que són coses que emocionen molt i també penso que les podem dir. No sé, jo, si et sembla, amb aquestes idees també prenc una mica de nota, fem un drive compartit, que és una cosa que estem fent últimament i ens pot anar bé, i si et sembla bé, doncs quedem dilluns a la tarda i ens gravem. No sé en quin format, però vaja, en qualsevol cas, A mi em segur que semblaria ho perfecte. sortirà d'acord i està bé, no? Què et Sí, sí, sembla? i de fet és això. Estem constatant que hi ha una veritable comunitat educativa, que el lema de l'any que ens hem dit som-ho és veritat i que no és teoria, sinó que s'està complint i ho estem sentint. I és això, que en moments com aquests és on es veu la talla de les institucions i de les persones. I que, per Per tant, cert, això ho hem una de posar coseta, en valor. Narcís, Eh. que no me n'oblidi. Com estan els salesians? Com es troben? Tothom es troba bé, la Els comunitat? salesians, gràcies, sí, estem bé de moment, sí, sí. Són gent gran, però tots estan bé de salut i estan molt bé. Veig que les famílies nostres també, en general, també estan força bé. I de moment és cert que globalment podem estar relativament contents, tot i que, evidentment, com bé saps, hi ha algun cas que està sent molt dur o fins i tot ha acabat amb alguna defunció tristíssima. Narcís, ens veiem? Estem en Ens contacte, veiem i, vale? Ens Jordi, dilluns, ens doncs. repetim això, tot anirà bé, ben segur. Segur que sí. Una Vinga, abraçada, Narcís. Ens veiem. Adéu. adéu.
Adéu.